Molt bon vespre i molt benvingudes i molt benvinguts a la 21a edició de l'Aplec del Mussol, en aquest acte de lliurament de premis. En primer lloc, i com ja és tradició, demanem sobretot la presència a l'escenari del president de l'Ateneu de Sant Quirze, Manel Sabés. La Junta de l'Ateneu, com és sabut, sempre anem una mica sols, com els mussols. En lloc de les branques, bé sabeu, fem servir les taules dels bars i sobretot tenim un esport que no falla mai. Fem patir molt a l'Ajuntament, això sí. Mira que no ens diuen res. Mira que se'ns fotrà el temps a sobre. I de cop i volta arriba la primavera i pataplan, tornem a muntar la plec del Mussol. I una de les coses importants que a tots els municipis, i Castellà no és una excepció, intentem, és preservar l'entorn natural que tenim en una plana del Vallès, que és molt industriosa, però que no podem oblidar també el seu passat agrícola. A Castellà, doncs, a banda del vi, que em sembla que també aquí a Sant Quirze doncs, també es cultivava bastant, també es cultiva una de les coses que ens honra dir, i potser és una mica xovinista, m'aventuro, la millor mongeta que tenim a tota la plana del Vallès, no només, sinó també que actualment té denominació d'origen. El mussol diríem que seria l'animal més important en aquests moments de crisi, que en aquesta foscor en la qual estem immersos té els ulls ben oberts, està atent a qualsevol oportunitat que pugui sortir i a més, com s'ha dit, és l'animal de la intel·ligència, del coneixement i de la prudència, valors en els quals avui en dia és absolutament imprescindible tenir si volem tirar endavant doncs individualment, familiarment o també com a país. Li vull copiar la idea, ja sé que un guionista no ho hauria de fer, però li vull copiar la idea a l'alcalde de Castellà, l'il·lustríssim, perquè quan parlem de polítics ja sabem que no podem dir l'alcalde, ha de ser l'il·lustríssim alcalde perquè sempre els hi devem una deferència. Deia que el mussol és un animal molt intel·ligent, que té els ulls ben oberts, que veu molt bé la foscor, i això serveix molt, és el tarannà una mica de Salvados, no? Que estem sempre amb els ulls ben oberts, pendents de l'actualitat i veient, intentant mirar molt la foscor de la política, em sap greu dir-ho, però la política ja sabeu que té temes una mica foscos, els temes de la foscor de la gran indústria, dels poders financers, i em sap greu, però no sempre podem mirar. No sempre podem mirar perquè hi ha coses molt, molt, molt fosques, però nosaltres estem allà intentant mirar. I aquest premi, o premis com aquests, realment ens animen molt a continuar fent aquesta tasca, sovint ingrata, dura. Jo penso que la vida s'ha de marcar amb una empremta, i si aquesta empremta és positiva i serveix de model per noies, mares, dones, i que totes diguin, ostres, si ella ho fa, doncs per què no ho puc fer-ho jo? Doncs això és una mica el que ara em sento agraïda i d'aquest premi, fins i tot d'un llibre que em va demanar l'editorial Procedània fa 2 anys que fes, dic, però què he d'explicar? La teva vida, dic, ja, però és que tot just ara faré 40 anys, que estic a la meitat, és igual, Emma, tu explica com tu cosa has combinat, què has fet i què has viscut, perquè ens falten referents i ens convé trencar estereotips, trencar manies, coses que ens vinguin donades de la societat. Bombera, ja és un estereotip trencat. Esportista d'èlit i mare, una altra. Perquè clar, vam dir amb el David, comencem a tenir fills ja quan ja et surt la vena maternal. Però clar, competint tant, treballant tant, a vegades trobar el teu espai. I no només vam tenir un, sinó que l'anar a buscar el segon van venir bessons. Llavors van dir, doncs vinga, tres. La gent reia, però els nostres amics deien, fareu el collonut, perquè és que sou la parella ideal, combinant-ho tot. I jo vaig estar 2 nits sense dormir, bueno, el David també, combinant, a veure, com ho organitzaré? Perquè tens 9 mesos de gestació per després anar organitzant la vida quan ve a posteriori, doncs, la marabunta a casa. Però és del millor que m'ha passat mai. L'experiència com a mare és brutal. I et dona aquella també força interior i fins i tot, no sé, és una altra manera d'enfocar la vida, l'esport, el treball. A Bombers, quan vaig entrar al grup de rescat de muntanya també, va ser volar, entrar amb l'helicòpter, anar a buscar gent que havia patit accidents a muntanya, anar entre els llocs on tothom sortia, la tempesta, la nit, i llavors és allò que ell vol del mussol, però sobretot amb seny, i patir, perquè realment estàs allà dient anem a ajudar algú, però en tot moment la teva vida està una mica penjant. Però tot em omple, la trajectòria que he portat ha estat la que jo he volgut, no m'ha vingut res donat d'imposició
i sempre lluitant per anar trencant, perquè realment són dos dies a la vida i com a mínim fem les coses que ens fan feliços. Gràcies. Ha arribat el moment de lliurar el premi a una persona també molt especial i es tracta d'un artista local que ha portat el nom de Sant Quirze arreu del món en el marc de les seves exposicions col·lectives, també pel país i també a nivell individual. Estem parlant del nostre veí, amic i estimat Jordi Calvís. La seva trajectòria professional ha estat clau per consensuar entre tots els municipals que en Jordi es mereixia aquest reconeixement. Pels que el coneixeu, dir-vos que en Jordi és una persona lluitadora, propera, entusiasta en tot allò que fa i, el més important, que no ha perdut mai l'il·lusió. I això ho ha transmès en la seva obra. Cada viatge, cada material, cada cosa que recull en les seves aventures, cada sensació les plasma en uns quadres amb diferents textures i expressions. D'aquí que la seva obra... Hola, bona tarda. Moltes mercès a tots per estar aquí. Alcaldessa, regidors, jo estic en l'altra part dels regidors, autoritats també, aleshores la família, amistats de Sant Quirze i de les afores. Gràcies per tot el que heu fet i el suport que m'estàs donant que dia rere dia per anar tirant endavant totes les parides que se'm van ocorrir. Gràcies a tots vosaltres i comparteixo aquest premi amb tots vosaltres, perquè sou vosaltres els que m'heu fet arribar aquí. Gràcies i visca Sant Quirze!